En aquest vídeo es mostrarà com es realitza una descàrrega plantar amb feltre en una nafra neuropàtica d'un peu diabètic. Els feltres es presenten en planxes de diferents gruixos, prenent-se en primer lloc la mesura aproximada del material que es farà servir després. Es tallarà el material necessari per començar a confeccionar la descàrrega. Per a la zona plantar del peu, s'hi utilitzaran feltres amb gruixos no inferior a 8 mm. Una vegada es té el tros de feltre que utilitzarem, es tornarà a comprovar que el tamany és suficient. S'ha de tindre en compte que la descàrrega ha de ser ampla i agafar tota la zona metatarsal. Posteriorment, es plantejarà el disseny de la descàrrega i es farà un tall que deixi lliure l'espai que ocupa la lesió. L'objectiu serà distribuir el pes al recolzar el peu i alliberar de pressió el llit de la ferida. Sempre li donarem forma de ferradura, deixant un marge lliure. Mai han de ser tancades completament, perquè llavors es pot provocar un edema de finestra. Una vegada acabat el disseny, es bisellarà a les tisores les vores perifèriques per obtenir una millor adaptació i evitar les rascades o molèsties. Es tornarà a comprovar que el disseny és correcte i que la descàrrega s'adapta a les característiques de la lesió. Es treurà el paper protector i es pegarà a la zona plantar del peu la cara del feltre en adhesiu. Una vegada ja està la descàrrega, es realitzarà la cura habitual i es fixarà en apòsit de gases i envenat. Aquest tipus de descàrrega s'ha de canviar aproximadament cada 48 hores perquè perden el seu gruix, encara que dependrà del pes i l'activitat del pacient.